The names. The student wants to understand how to use that. Yes, and they have ever saw in Skype to see them to dancing, and this now is in real. Yeah. They want to understand traditional dance. Yes. Sí. Ah, doncs jo li algo a l'Andreu. Va. Claro. ¿Dónde han visto mis presentadores? ¿Qué voleu fer de presentadores avui?
老师，等下停，拍张照，你们不要再猥亵他了，不要再。Posem fem un tip de miradita, dels gegants. Si voleu dir alguna cosa, aprofiteu. Super geganteres. Així sí, està prou bé. A veure si s'animen. I quin és el gegant que t'agrada més, o la geganta? La més grande. Eh? La més grande. Ah, i a tu? Tu amiga presente. I la Sileta no? No, la sileta no. Però és igual, dues vegades. Passa que es veuen els del poble... I els nens, guapos. Què? Sou guapos, valtres? Sí. I petits o grans? Grans. Mira, mireu. De les més guapes que m'he vist. Ja ho sé jo. Ja ho sabem. Ja ho sabem. Ai, ja. Aquí no falla.